A Catalunya hi ha 19 centres que imparteixen la diplomatura de turisme. 5 són públics, 11 són centres adscrits i n'hi ha 3 de privats. Prop de 5.000 alumnes, exactament 4.792, han optat per aquesta diplomatura, que el curs 2009-2010, com ens deia la senyora Avellanet, s'equipararà a qualsevol altra carrera. Les universitats que tenen més matriculacions són la UOC, amb 1.251 alumnes, i l'Universitat de Girona, amb 1.634. Moltes gràcies, Carme, per aquesta informació. Toca presentar els nostres col·laboradors d'aquesta setmana, Jordi Blanc, responsable de l'empresa Meta8, benvingut una vegada més, assessor turístic, coneixedor de la indústria turística des de fa molts anys i professor. Exprofessor, sí. Exprofessor. Per tant, parlaràs amb molt coneixement d'aquest tema. Intentarem. Alfons Berrozo, benvingut. Ell és periodista especialitzat en el món del turisme i, com a tal, també coneixedor del que passa en la indústria turística i com a usuari, si més no, patidor o no de la professionalitat que anem rebent a hotels, restaurants i qualsevol altre establiment hoteler que tingui a veure amb la indústria turística. Moment de començar el debat. Jordi. Sí, gràcies. Abans, fora de micros, li comentaven a la Maria que tenia el corazón partido precisament per la meva experiència en la docència, que va ser 5 cursos meravellosos, amb uns nois i unes noies entregats a l'estudi del turisme, el qual t'omplia de joia cada vegada que hi anaves, i no sé qui acaba aprenent més, si jo donant classes o ells escoltant. Però en tot cas sempre hi havia durant tots aquests cursos alguna que flotava en l'ambient i que ells mateixos et comentaven que eren 2 coses. La primera era que molts no sabien ben bé per què havien agafat turisme. Era una realitat, te la manifestaven ells mateixos, però sí que és cert que al cap de 3 anys ja tenien molt clar que era la carrera que haguessin agafat en cas de saber-ho, amb la qual vol dir que el propi programa d'estudis els havia encoratjat a seguir una dinàmica determinada en el sector turístic. Això era una. I l'altra, que no tenien clar on acabarien en el sector turístic perquè els donava la sensació que els farcien d'una sèrie de coneixements probablement allunyats del que era després la realitat de la indústria turística. A mi m'agradaria saber, ja sé que, evidentment, la Maria ens comentarà que el CET, i en general suposo, moltes de les escoles intenten ser el més pràctics possibles, etc. Però aquest decalaix entre el que demana el sector, el que demana la societat, el que demana el turista i el que acaben aprenent a les universitats existeix, i és. Sobretot perquè el que es troba el turista quan visita una determinada destinació no són els estudiants que es dedicaran a la gestió, a l'estratègia, etc., sinó senzillament els cambrers, els recepcionistes, etc., que probablement estiguin formats, però que són un altre estadi de formació. Com solucionem aquest decalaix que hi ha entre uns i uns altres? Bé, has fet com moltes preguntes en una, encara que les simplifiquis. D'entrada, quan un alumne, un jove, s'interessa pel turisme, el que intentem al CET és orientar-lo molt bé i explicar-li que hi ha moltes possibilitats de desenvolupar la seva carrera professional dins del sector. Però insistint molt en que hi ha d'haver una base important de formació per la que ha de passar i mica en mica amb l'experiència, amb les pràctiques i amb la formació s'anirà configurant. Una altra cosa que per nosaltres ha estat vital, de fet el senyor Espunya quan va fundar el CET fa 40 anys, ja ho va fer de la mà de persones del sector. Això, aquest tret tan característic, ens acompanya encara avui. Fa 2 anys vam crear el Consell d'Empreses Turístiques amb la Universitat de Barcelona, presidit pel rector, perquè per nosaltres la veu de l'empresa és fonamental. Ara bé, com a institució educativa, entendreu que de vegades hem d'anar una mica més enllà del que vol l'empresa o una mica més enllà del que vol l'empresa immediatament. I això, com a pares que sou, segurament és el que desitjareu pels vostres fills, perquè quan es van a formar, es formen per poder desenvolupar amb el temps, amb aquells coneixements, amb les competències adquirides i l'experiència que vagin agafant, una bona carrera professional. Per tant, això tan directe d'acabo, faig, em sembla que ho hem de deixar una mica de banda, és a dir, acabo, faig un treball inicial, tinc unes competències adequades per un sector de serveis i vaig progressant amb la meva carrera professional.
Jo vull agrair a les empreses que en el cas del CET col·laboren moltíssim i bé, tenim cada any unes 1.500 ofertes laborals que valen això. Alfons? A mi m'agradaria aprofundir una mica més seguint en aquesta línia, que penso que realment és bastant problemàtica. Penso que es veu molt clar en el tema de les escoles d'hostaleria, més que de turisme pròpiament. És a dir, ara cada comunitat autònoma té una escola d'alta hostaleria i, en canvi, sempre diuen que segueixen faltant cambrers, que el servei va empitjorant, és a dir, que penso que aquest és un tema que s'ha d'acabar solucionant. En el tema més estrictament d'estudis, penso que el decalatge també està amb altres opcions. És a dir, és cert que les escoles de turisme, i el CET ha estat sempre un referent, s'ha esforçat molt per aconseguir una titulació i un reconeixement social que mai ha tingut el sector del turisme en general, i encara s'ha de seguir treballant en aquesta línia. Però també és cert que les altres escoles, d'alguna forma, com el turisme és transversal, agafen les competències, si ho poguéssim dir així, del que és estrictament turisme. Penso que fa uns anys es va veure molt clar, quan el turisme estava potser més de moda que ara, hi havia un gran moment turístic, doncs tothom treia el seu màster o el seu postgrau en màrqueting turístic, o sigui, una escola que feia màrqueting turístic. Ara ha tornat a treure el turístic perquè en màrqueting en n'hi ha prou, perquè sempre pots accedir a turisme si fas o màrqueting, o si fas un MBA, o si fas simplement administració d'empreses. En aquest sentit, suposo que costa molt lluitar contra aquestes grans empreses o aquestes grans escoles d'alta direcció o de direcció que el que fan és formar gent a un nivell global i, evidentment, troben la porta oberta també en el sector turístic. Nosaltres no ens ho plantegem com lluitar contra aquestes grans escoles. Nosaltres ens dirigim en aquell col·lectiu que vol aprofundir amb el turisme i que, òbviament, treballarà també aspectes de gestió turística.